si finalment això vam poder arribar allà. I Déu-n'hi-do fins a on has arribat, perquè has aconseguit ser el primer espanyol classificat al Dakar per davant de Marc Coma i a més el desè del Dakar Argentina-Xile d'aquest any. És a dir, que Déu-n'hi-do la fita. Això com ho veus, estar per davant de Marc Coma, un nom que ja porta molts anys en aquest esport? Bé, la veritat és que Marc ha estat darrere meu perquè el problema de la roda que hi ha hagut, i la veritat és que no ens enganyem, el Marc va més ràpid que jo, té molta més experiència. A l'enduro encara puc estar amb més nivell que ell, però al Dakar, ell porta molts Dakars, té molta experiència i la veritat és que va molt més ràpid. I va tindre això de la roda, va tindre mala sort i bé, jo vaig tindre sort perquè quedar davant d'un Marc Coma i ser primer amateur, primer espanyol i primer superproducció és molt important, sobretot per un pilot amateur i amb poca experiència. Perquè la idea de participar en aquest Dakar, com va sorgir? Estaves competint en enduro, no? Sí. Com va ser? Sí, jo estava fent el nacional i el mundial d'enduro i tinc un amic que es diu Xavi Mora que em deia, ostres, que tu estàs molt fort físicament, tindries que fer el Dakar, que t'aniria molt bé, que estàs molt bé de coco i podíem provar-ho, no? Llavors, per què no? Vam pensar, anem a provar i la veritat és que ho vam provar. El primer any es va anul·lar perquè, problemes de terrorisme i, després el següent any vam anar a Argentina, vaig tenir un problema al quilòmetre 20, vaig quedar últim el primer dia, vaig perdre 11 hores, un merder que no vegis, no? Però vam poder continuar i vam veure que les etapes les feia bé, que vaig fer un top 10, un 8è de la general i, ostres, vam dir, per què no, ostres, aquesta carrera em va bastant bé i amb una mica més d'ajuda, amb una mica més de moto, perquè vam anar amb una moto petita i tot, vam pensar que podíem fer-ho bé i va ser així. Exacte, i finalment ens podries parlar de com és de dura aquesta competició, perquè es parla de que és una de les competicions més dures del món, no? Què és el que et vas trobar en alguna de les etapes més difícils? Bueno, et trobes de tot, no? Jo sóc un pilot molt experimentat amb l'enduro, estic molt acostumat a passar-ho molt i molt malament i a terrenos molt difícils i la veritat és que això no t'ho trobes tant, no?, dels terrenos difícils. Hi ha de tot, però sobretot físicament i psicològicament són moltes hores sobre la moto, comences a les 4 del matí, acabes a les 5, a les 6 de la tarda si no tens cap problema i bé, és una carrera molt dura, no? Són 15.000 calories que gastes cada dia i bé, això és una bogeria, no? Però, si t'agrada el motor, tot el risc que porta aquesta carrera, que porta molt, doncs ho fas i amb tot el cor. Hi ha algun moment així que hagis dit, és que no puc més, has pensat en retirar-te allà enmig de la competició? No, retirar-me no, perquè hi ha moments molt durs, però psicològicament estava molt fort. Havíem passat, un dia va fer molta calor, 52 graus, enmig de les dunes, la benzina s'evaporava, molts problemes, moltes motos tirats, molts companys allà tirats que no podien fer res, sense aigua, i va ser un moment molt dur, no? Però de dir, ostres, me'n vaig de la carrera, no, perquè jo crec que cap pilot que està una mica més endavant i això, doncs pensa en això, no? Perquè són carreres molt dures i anem superpreparats per fer aquestes carreres. I com has emprat l'experiència de l'enduro en una competició com és el Dakar? Què vols dir? Com has emprat la competició que realitzes i els entrenaments de l'enduro, transmetre'ls a la competició del Dakar? Bé, no té res a veure. La carrera d'enduro és molt explosiu, són 5 minuts amb una crono, amb un especial, que pots estar 5-10 minuts. Llavors, amb 5 o 10 minuts ho has de donar tot i el Dakar no, el Dakar són 600 quilòmetres, és tot el dia i t'ho has d'agafar molt a poc a poc, però molt de ritme i la veritat és que és un altre ritme, no? A l'enduro pots agafar 100 i allà vas a 180 moltes vegades per camins de pedres i rieres i això i t'has d'acostumar al ritme alt, no? Al ritme d'alta velocitat. És molt diferent, però t'acostumes. Els primers dies vas una mica perdut, però després vas agafant el fil i va perfecte. Molt bé.
De projectes de futur que en podríem parlar? Si no tinguessis un equip o una marca oficial que et recolzés econòmicament, podríem parlar de que Joan Pedrero anirà al Dakar 2011 o no? Jo, si hi ha ajudes i hi ha un equip oficial que confiï en mi, perquè jo ja ho he demostrat, està demostrat, bueno, està superdemostrat jo crec, i la veritat és que, bueno, si no en surten ajudes ho tinc claríssim que no torno perquè m'he gastat molts calés, m'he endeutat i la veritat és que no tinc ganes de passar una altra vegada així, no? És una passió al Dakar, però fins a cert punt, no? També tu passes bé al poble al fi d'any que estàs amb tota la teva gent i estàs allà amb carrera argentina que no, tampoc tens això, no? Llavors valoro la meva vida i la veritat és que si no tinc ajudes i això, doncs no, prefereixo quedar-me a casa. Abans de començar m'has comentat que tenies una reunió en aquests dies. Creus que sortirà alguna cosa? Està pendent? Com està la situació? Bé, reunions tinc quasi cada setmana. Bueno, doncs aleshores... I la veritat és que molt positiu, no? Bé, que et truquin ells és una altra història que vagis tu a trucar i la veritat és que molt content, no? Perquè, bueno, van sortint les coses i mica en mica, doncs, surt positiu, no? Perquè, bueno, a veure, hem d'esperar que parlem i això, encara queda molt pel Dakar de l'any que ve i jo espero estar amb un equip bo i poder-ho fer bé, molt bé. Mentrestant continuaràs amb l'enduro, no? Donant-nos campionats i títols. De fet, l'enduro és una passió que m'agrada moltíssim, tinc molts bons amics, m'ho passo molt bé i bueno, no em gasto calés i la veritat és que m'ho passo increïble, no? Amb tota la gent que t'apoya, saps? I que estàs allà davant i bueno, és un superentreno físicament i és molt important. Doncs molt bé, moltes gràcies Joan Pedrero, desè classificat del Dakar Argentina-Xile 2010. Esperem que tinguis molta sort i que et puguem veure, segur que sí, al Dakar del 2011. Moltes gràcies per ser aquí al Maresme Esport, que vagi molt bé, i gràcies per ser també el nostre padrí d'aquest primer programa de la nova etapa. Jo encantat, gràcies. Moltes gràcies. I nosaltres continuem ara amb l'agenda esportiva d'aquesta setmana.